Hola, em dic Jordi Bartolomé i us ensenyaré un programa que hem desenvolupat aquest estiu a l'MIT que el que fa és passar automàticament de pàgines una partitura. És un programa basat en un projecte que es diu Music21 i el que fa és gravar a través del micròfon del portàtil les notes provenients del piano o de qualsevol instrument i utilitzant una partitura escanejada amb un software OMR detecta quines notes estic tocant i decideix automàticament quan ha de canviar de pàgina ell sol, i així estalvia el fet de fer-ho. El que faré serà tocar una glòria del segle XV, només la primera part i les dues pàgines, per tal de demostrar com el seu funcionament. Si funciona bé, més o menys allà a la meitat de la segona pàgina, ell sol passarà la pàgina. És possible que m'equivoqui de notes, però ell sol detectarà quines són aquestes notes equivocades i detectarà la posició correcta en tot cas. Anem a veure-ho. Bé, com heu vist, ell sol ha passat de pàgina i ho faria així fins al final de la cançó. Doncs bé, si voleu descobrir més aplicacions del Music21 o aquest mateix programa, entreu a mit.edu/music21 i descobriu més.